Bueno, i com a darrera exposició m'ha tocat xerrar un poc per damunt de quins són, sobre quins estaments oficials se fonamenten les legislacions actuals en quant a la reglamentació que xerren de diferents organitzacions a l'hora de pronunciar-se en quant a les formes o maneres d'anomenar i classificar una llengua. Antes vull determinar i descriure aquests tres conceptes per ajudar-nos a centrar el tema. Són llengua minoritària, regional o històrica, llengua materna i llengua pròpia. A la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, aprovada pel Consell d'Europa a Estrasburgo el 5 de novembre de 1992, diu: considerando que la protección de las lenguas históricas, regionales o minoritarias de Europa, algunas de las cuales están en peligro de extinción, contribuyen a mantener y desarrollar la riqueza cultural de Europa y sus tradiciones. Considerando que el derecho a usar las lenguas regionales y minoritarias de Europa en la vida pública o privada es un derecho imprescriptible en el contenido del Convenio Internacional relativo a los derechos civiles y políticos de las Naciones Unidas y acorde con el espíritu de la Convención para la Protección de los Derechos Humanos y Libertades Fundamentales del propio Consejo de Europa. Acord, entre altres consideracions, a artículo 1. Por lengua regional o minoritaria se entiende a las lenguas que son tradicionalmente practicadas dentro de un territorio estatal, formando un grupo numéricamente más reducido que el resto de la población del Estado y que son diferentes de la lengua oficial del Estado. Por lenguas no territoriales, las lenguas practicadas que aun siendo diferentes de las practicadas en el resto del Estado y aun siendo practicadas dentro del territorio del Estado, sin embargo no pueden ser identificadas con un área en particular. Objetivos y principios. El reconocimiento de que las lenguas regionales o minoritarias son expresión de la riqueza cultural. El respeto del área geográfica de cada lengua regional o minoritaria para asegurar que las nuevas divisiones administrativas existentes no constituyan un obstáculo a la promoción de la lengua regional o minoritaria en cuestión. La necesidad de una acción decidida para promover las lenguas regionales o minoritarias a efectos de salvaguardarlas. Mantenimiento y desarrollo de nexos o relaciones en los ámbitos cubiertos por esta Carta, entre grupos que usan las lenguas regionales o minoritarias y otros grupos que emplean una lengua usada en idéntica o similar forma. Las partes se comprometen a aplicar mutatis mutandis los principios enumerados anteriormente a las lenguas no territoriales, teniendo en cuenta las necesidades y deseos, respetando las tradiciones y características de los grupos que usan dichas lenguas. Bé, tot això a mi me dona doble satisfacció perquè aquí se trata de guanyar aquesta brega sigui com sigui, i si no se la ponen serà a ser dolentes. Avui en dia el català és idioma oficial. Per tant, entenc que representem una llengua regional, minoritari, no reconeguda com a llengua territorial de les illes i que aquests i totes les disposicions que vos contaré ens classifiquen en una comunitat lingüística o grup en posició inferior. Reclama i reivindica els seus drets perquè se ens reconegui i se facin realitat aquestes disposicions. A moltes referències en quant a la definició de llengua materna i de fàcil concepció podem indicar que s'entén com a primera llengua que aprèn un ser humà a la seva infància, o sigui, la que va lligada en el procés d'adquisició del llenguatge i en el desenvolupament cognitiu des nin en els primers anys, on l'escoltam i aprenem de forma natural a l'ambient familiar. Encara que aquest concepte sigui simple, surten un munt de factors que de vegades entren en contradicció i són molts especialistes en matèria que diuen que aquesta primera llengua pot donar pas a una altra llengua de major prestigi i que amb el temps arriba a tornar-se la llengua dominant de la persona, atracant-se aquesta més en els paràmetres d'acord amb unes segones intencions polític-culturals, socials o econòmiques d'una societat, que és la que verdaderament té el seu significat de materna. A lo que ens du en el tercer concepte tenir en compte, l'expressió de llengua pròpia. És curiós que aquesta expressió la començam a sentir no fa massa temps, però no té quasi cap referència històrica. A un article d'Antonio Santamaria, 1998, ens diu que la trobam de manera embafosa en els Estatuts de Sau, 1979, on se proclama que la llengua pròpia de Catalunya és el català. El mateix que la llei de normalització lingüística de 1983,
afirmant que és una eina natural de comunicació, expressió i símbol d'unitat amb fonts reals històriques. No fa falta imaginar perquè és fàcil d'endevinar el que posa la nostra llei de normalització. Afegiria també amb una total càrrega ideològica que amaga en els seus preceptes propòsits partidistes i polítics d'una minoria independentista. Bé, idò, feta aquesta petita introducció, anirem a veure de què ens xerren les institucions implicades a tal efecte, per donar-nos compte de lo molt que poden canviar els drets dels ciutadans a l'hora de trobar la seva identitat. Seria molt profitós també prendre nota en quant a que veurem com molts d'aquests articulats fan servir el que avui recolza les teories i pràctiques de la llengua catalana, quan era minoria, o suposadament estava marginada en perill d'extinció. I totalment avui podem afirmar que la nostra llengua se troba en pitjor puesto, o com a mínim en el mateix nivell que s'hi trobava el català fa un parell d'anys. Com a estructura i organisme, l'UNESCO és la que regula i conforma les disposicions i reglamentacions dels drets humans i llibertats fonamentals a nivell internacional. En quant a la nostra llengua materna, el que diu l'UNESCO el dia 2 de novembre de 2001 i en un futur no massa enfora per obrir en ample un cos jurídic estan recollits a la Declaració Universal de la UNESCO sobre la diversitat cultural, on l'artícul 5 ens diu: Toda persona debe tener la posibilidad de expresarse, crear y difundir sus obras en la lengua que desee, y en particular su lengua materna. Toda persona tiene derecho a una educación y una formación de calidad que respeten plenamente su identidad cultural. Vamos, igual que nosotros. El anexo 2, orientaciones de un plan de acción para la aplicación de la Declaración Universal de la UNESCO sobre la diversidad cultural, en els punts 5, 6 y 7, nos diu: salvaguardar el patrimonio lingüístico de la humanidad y apoyar la expresión, la creación y la difusión en el mayor número de lenguas. 6. Fomentar la diversidad lingüística, respetando la lengua materna en todos los niveles de enseñanza, donde quiera que sea posible, y estimular el aprendizaje de varios idiomas desde la más temprana edad. Alentar a través de la educación una toma de conciencia del valor positivo de la diversidad cultural y mejorar a esos efectos la formulación de los programas escolares y la formación de los docentes. Jo m'hi sent identificat i encara així tot, en aquells que sense raó es posen que el balear no és cap idioma ni té gramàtiques, li recordaria de lo que xerra el punt 13. Elaborar políticas y estrategias de preservación y realce del patrimonio natural y cultural, en particular del patrimonio oral e inmaterial, y combatir el tráfico ilícito de bienes y servicios culturales. OCB, STEI, por ejemplo. Aquesta que mos xerra del patrimoni oral i immaterial he d'entendre que encara que les nostres institucions, tant polítiques com educatives, no vulguin de cap de les maneres reconèixer escritures o història de la nostra arrel balear, sí estan obligades a protegir el nostre xerrar, ratllar o parlar, tal qual el pronunciam. Per ende, no és de rebut deixar que prohibeixin, sense anar massa enfora, l'exemple de tot el que ens ha contat na Xisca excel·lat, entre tantes altres expressions. Un dels seus projectes, fet a terres africanes, anomenat Linguapats. L'UNESCO fa damunt del terreno un ampli ventall de les polítiques a fer a diferents països africans, on les llengües xerrades de diferents tribus locals eren completament diferents unes de les altres. Aquesta guia tracta de la solució dels conflictes que neixen arran de la intolerància lingüística i cultural, igual defensar les cultures específiques en perill d'extinció o simplement en situació de fluixedat front al més fort. Sent aquest un resumen de les seves disposicions. Facilitar la integración de las lenguas minoritarias o minorizadas en los planes de organización lingüística. Participar en la elaboración de dispositivos jurídicos en materia de derechos lingüísticos, examinando los medios de transformar la Declaración Universal de Derechos Lingüísticos. Aquí fem un parèntesis, després xerrarem d'aquesta conferència, punta de llança de l'articulat pres tant per la llei de normalització catalana com per la nostra, que en base són el mateix que diu la matriu recollida a la primera declaració, per amb petites innovacions i conceptes que variaran en molt el significat i la resolució de la mateixa. Exemple, l'expressió llengua pròpia. En el punt 9 del text de Linguapats, mos diu: tener en cuenta
la de áreas en relación con la promoción de las lenguas extranjeres. Quan se xerra de llengua estrangera, se dona per entès que estem fent la comparança del cas del català a la nostra educació. Ayudar a los docentes a aprovechar los logros de la psicolingüística para evitar que una enseñanza de mala calidad desemboque en fenómenos de rechazo de la lengua extranjera, primero, y luego de la cultura que representa, lo que sería contrario al espíritu de Lingua Paz, UNESCO. En tot el meu respecte a la minoria, que sé que són vàlids, però me demano si el resta dels nostres docents saben res de tot això. També ens diu que se puede sostener fácilmente que lo que es bueno para el fomento de las lenguas maternas en la escuela es bueno para el fomento de las lenguas extranjeras. Los psicólogos nos han mostrado claramente que reprimir a un niño el habla materna es sumamente nocivo para el desarrollo de sus aptitudes cognitivas. Y més endavant segueix. Al privar al joven alumno de la posibilidad de utilizar su habla familiar para proporcionarle un instrumento de comunicación totalmente inexplotable, todavía al principio de la escolaridad, la escuela lo condena a la imposibilidad material de exteriorizar sus sentimientos y sus intereses. Al suprimirle el derecho a la lengua materna, o al menos familiar, lo esteriliza. No serà aquest error del fracàs qualitatiu de les ensenyances en les nostres escoles? Podria ser per la massificació, però no podria ser per un altre motiu més fonsos. A la fase d'aprenentatge, el nen reflexiona, compara i avalua, i ho fa per mort de la seva llengua mare i familiar, perquè aquesta és precisament l'única possibilitat d'expressió activa que té, mitjançant el llenguatge. A l'hora de posar-li massa prest una llengua estrangera, forani, sé que no està acostumat a escoltar a casa seva, simplement se li està privant de les paraules i estructures necessaris per concedir. Nos segueix contant aquest document que, si se favorece la utilización de las lenguas parentales en la escuela, se satisface al mismo tiempo esa condición previa y se ofrece al niño la posibilidad equilibradora de expresar en cualquier circunstancia sus intereses, sus necesidades y su pensamiento. Este último se afina, se depura y se enriquece. El niño se descentra paulatinamente con respecto de sí mismo. Despierta su curiosidad por los distintos medios que lo rodean, se forja, se construye. En este contexto se impone rápida e imperiosamente la necesidad de nuevos medios de expresión y de investigación relacionados con los contenidos cada vez más especializados de los programas escolares. El aprendizaje de una lengua extranjera llega entonces en su debido momento y por resultar necesario obedece a una poderosa motivación que facilita y garantiza su adquisición. Así pues, la lengua materna es un poderoso aliado y un ayudante idóneo e incluso un auténtico acelerador de aprendizaje de una lengua extranjera. Conviene explicar también que la utilización de la lengua materna en la enseñanza preescolar y primaria constituye un factor fundamental de equilibrio y de éxito para los niños alfabetizados en esta lengua. Es también una garantía tanto para los profesores como para los padres, pues les permite vigilar y seguir el esfuerzo educativo ya emprendido fuera de la escuela, velando porque se tengan en cuenta los valores tradicionales más vivificadores. Por ello, la separación entre el medio familiar y el escolar no debe de inhibir al niño en su inserción armoniosa y en el equilibrio entre pensamiento y expresión. Bueno, recordem que això és un petit extracte d'un pla d'actuació fet a principis d'aquest segle i que encara està en fase d'experimentació. La idea és que l'UNESCO és la primera en voler participar i afavorir en la defensa de les llengües maternes. Hem vist com fàcilment les definicions de llengua materna, minoritaris i de llengua estrangera queden ben enmarcades cada una en el puesto i la importància de preservació de totes elles. Antes de passar a la darrera definició de llengua pròpia, com a curiositat, en aquest mateix document fa relació de les preguntes fetes en una encuesta y apareix aquesta. ¿Es correcto hablar de lenguas africanas? Recordem que es un proyecto fet a África. ¿No habría que hablar más bien de dialectos? La respuesta es clara. En efecto, se puede hablar legítimamente de lenguas africanas y no de dialectos por razones científicas, històriques i pràctiques. Jo me demano si l'UNESCO ho té tan clar perquè els nostres polítics, tècnics, catedràtics, etc. aquest dia d'escola ho van fer tots fullet. Barcelona, 6 al 9 de junio de 1996. Declaración Universal de Derechos Lingüísticos Preliminares. Conferencia Mundial de Derechos Lingüísticos.
Cuando menos no me direu que això de fer-se a Barcelona no és menys que sospitós. Més si un dels seus primers apartats, l'artícul 5, ja se surt del marc matriu de la declaració de la UNESCO i mos diu aquesta. Esta declaración se basa en el principio de que los derechos de todas las comunidades lingüísticas son iguales e independientes de la consideración jurídica o política de lenguas oficiales, regionales o minoritarias. El uso de designaciones tales como lengua regional o minoritaria no es adaptado en este texto, porque si bien en algún caso el reconocimiento como lengua minoritaria o regional puede facilitar el ejercicio de ciertos derechos, es frecuente el uso de los determinativos para restringir los derechos de una comunitat lingüística. Vos donareu compte que l'articulat està ajustat a totes les nostres preocupacions i reivindicacions. És quant menys d'estudi per un cos jurídic. El mateix que ignorar o suplantar l'expressió llengua materna, o llengua regional o llengua minoritària, per l'expressió de llengua pròpia. Anem a veure un parell. En el títol preliminar diu: esta declaración entiende como comunidad lingüística toda sociedad humana que, asentada históricamente en un espacio territorial determinado, reconocido o no, se autoidentifica como pueblo y ha desarrollado una lengua como medio de comunicación natural y de cohesión cultural entre sus miembros. La denominación lengua propia de un territorio hace referencia al idioma de la comunidad històricamente establecida en este espacio. Fins aquí aniria tot bé. Si no fos perquè Raudo i Veloces, a les primeres retxes del text de la llei de normalització de les Illes Balears, 86, de 9 d'abril, es posa: exposición de motivos. Las Islas Baleares se incorporan al área lingüística catalana con la conquista del rey Jaime I, etcétera, etcétera. Desde entonces el catalán es la lengua propia de las Islas Baleares y ha sido siempre el instrumento con el cual los isleños han realizado sus máximas aportaciones. La lengua catalana, al lado del latín para determinados usos, se convierte en la lengua de la Cancillería y de la Administración en general, a partir del siglo XIII, etcétera, etcétera. Això ho firmen en Francisco Gilet, conseller d'Educació, i en Gabriel Canelles, president de la comunitat. Tots. A part de les rialles que donen, la ràbia és insuportablement major. Mos hem de menjar tots el cotarro català per un parell d'ignorants que vés a seure assessorats per aquí, mos conten i mos volen fer creure en mentides o cuentos i donar així suport a tota la llei de normalització lingüística. Hem de permetre que els nostres ciutadans i nins hagin de créixer i viure amb una mentida de per vida? Això ha de poder ser denunciable davant un jutjat de guàrdia. En fi, després desconsiderant-los i prolegòmenos de l'exposat en aquesta conferència, que vos propos sigui un text d'interès per vostre coneixement, vos anomenaré només un parell d'artículos per los temps de la seva redacció. Artículo 2.2. Se debe tener en cuenta, además de su historicidad relativa, su voluntad expresada democráticamente. Vos han demanat a vosaltres. Artículo 4.2. Fa referència en el punt anterior sobre la gent d'un altres territoris que venen a viure en aquesta comunitat. Esta declaración considera, en cambio, que la asimilación de la lengua propia, entendida como aculturación de las personas en la sociedad que las acoge, de tal manera que sustituyan sus características culturales de origen, no debe de ser en ningún caso forzada o inducida, sino el resultado de una opción plenamente libre. Cágate, Lorito. Artículo 10.2. Esta declaración considera inadmisible las discriminaciones contra las comunidades lingüísticas basadas en criterios como su grado de soberanía política, su situación social, económica o cualquier otra, así como el nivel de codificación, actualización o modernización que han conseguido sus lenguas. Artículo 20. Todo el mundo tiene derecho a usar la palabra y por escrito en los tribunales de justicia, la lengua históricamente hablada en el territorio donde están ubicados. No crec que una llengua imposada des de fa 30 anys entri en el concepte d'història. Artículo 23. La educación debe contribuir al mantenimiento y desarrollo de la lengua hablada por la comunidad lingüística del territorio donde es impartida. Contribuir i mantenir el salat és prohibir-lo o penalitzar-lo a les nostres escoles. Artículo 27. Comunidad lingüística. Toda comunidad lingüística tiene derecho a una educación que permita a sus miembros el conocimiento de las lenguas vinculadas a la propia tradición cultural, tales como las lenguas literarias o sagradas,
usadas antiguamente como lenguas habituales de la propia comunidad. Artículo 28. Toda comunidad lingüística tiene derecho a una educación que permita a sus miembros adquirir un conocimiento profundo de su patrimonio cultural, historia, geografía, literatura y otras manifestaciones de la propia cultura. Profundo o tergiversado con fines partidistes. No hi ha cap dels nostres universitaris des de fa anys que tingui punyetera idea de l'existència de gramàtiques antigues, ni del nom dels seus autors, com tampoc el coneixement d'una bandera tan nostra com la tribarrada. I si no, basta llegir els comentaris dels periodistes altres dies en relació a la festa que se va fer en el castell. Artículo 30. La lengua y la cultura de cada comunidad lingüística deben ser objeto de estudio y de investigación a nivel universitario. Curiós i interessant aquest perquè per molt poc és idèntic en el nostre article 35. Han canviat llengua per modalitats insulars i me deman qui és qui dona validesa en aquesta designació de modalitats insulars. Una llengua estrangera. Una altra que se passa per forro. Toda comunidad lingüística tiene derecho a establecer, preservar y revisar la toponimia autóctona. Esta no puede ser suprimida, alterada, adaptada arbitrariamente, como tampoco puede ser sustituida en caso de cambios de coyunturas políticas o de otro tipo. Diga utilizaciones de Maó, Lluc, Llucmajor, Llorito i tantes d'altres que han deixat de nomenar-se en la seva arrel etimològicament històrica. I el darrer, que de dins l'àmbit socioeconòmic nos diu que la utilización de otras lenguas en este ámbito solo se puede exigir en la medida que lo justifique la naturaleza de la actividad profesional desarrollada. En ningún caso, otra lengua, llegada más recientemente, puede subordinar u ocultar el uso de la lengua propia del territorio. En tot cas, Don Gillet, Canyelles, Antits, Barcelós, OCBs, Estells i demás traïdores a la nostra identitat històrica, lingüística, cultural, dir-vos en resumides comptes que el català només du 30 anys a les nostres illes i que no té res d'històric aquí. Ja per finalitzar, demanar-vos disculpes per l'avorrit de tenir que comptar la tafarrada d'exposicions, articulats i demés, rotllos legals, però vull fer notades importants i que és per tots els que representam o fem feina per la defensa de lo nostre, que a part de sortir i fer anar al carrer perquè siguem escoltats, tant o més important és ser conscient de que més prest o més tard, per poder restablir les nostres demandes, haurem de luchar en el terreno legal, que les lleis que ens emmarquen. Un servidor i la nostra associació està compromesa en totes aquelles persones i entitats que aquest i d'altres camins siguin els que ens duguin a lo millor dels nostres somnis fer realitat. Espero qualque dia, més prest que tard. Per tant, comunicar-vos que el pròxim dia 21 de febrer aquesta associació té demanada petició per fer una concentració silenciosa a la plaça Espanya, a les 7:30 de l'hora baixa. Afegim-nos a la proclamació de l'UNESCO com a Dia Internacional de la Llengua Materna. Se llegirà un petit escrit reivindicant els drets de la nostra llengua mare i volem a seria duguent cada un espeu-me i fent així una reivindicació pacífica i silenciosa per una de les nostres identitats, la llengua. Vos convidam a tots a assistir junts aquest dia. I bé, això serà tot. I si qualcú vol formular qualque suggerència o té qualque pregunta, estem disposats a obrir l'apartat d'un poquet de tertuli, o si teniu qualque dubte de lo que hem xerrat, o demanar... Jo voldria demanar, tot això és perfecte, molt guapo, però pel darrer que has dit, com s'ha durat a terme per fer-ho legal, perquè els polítics nostres se'n donin compte del que nosaltres dèiem, perquè hi ha moltíssima gent que ho diu, és que de Mallorca va de saber. Avui en dia, bé, jo puc xerrar pel nostre grup, les possibilitats que tenim per donar-nos a conèixer són petites, per el que tu dius, hi ha poca gent dins d'aquest món, encara que trobam que són molt de mallorquins, són pocs que lluitam, o sigui... Molta por, Molta por o falta de coordinació. Qui més qui menys té qualcú que fa feina a l'administració, que guanya del pes damunt de
l'ensenyança, de tot això, pues, malament ho vulguin fer, pues callen, és normal. No normal, no, és molt millor. No, i a part de tot això, esclar,